comencem la cinquena I penúltima ronda. En aquesta ronda parlarem de les polítiques socials. Hem parlat, diguem-ne ara, del model urbanístic, del que podríem dir la ciutat del ciment, I ara hem de parlar de la ciutat de les persones. Aquí els candidats podran exposar les accions que tenen previstes en matèria de benestar social, sanitat, atenció a les necessitats, educació, cultura, esports I festes. Tot això en un minut, o sigui que ja poden començar. Solidaritat proposa el següent. Farem tot el possible per mantenir els serveis actuals de l'Hospital de Berga. No podem perdre cap servei ni per nosaltres ni per carregar els altres hospitals de més cues d'espera. No permetrem en aquest sentit cap retallada ni en sanitat ni en educació. Si el conseller de torn ha de retallar alguna cosa, que vagi I retalli l'espoliació I el robatori a què estem sotmesos. La feina dels nostres consellers és defensar els ciutadans de Catalunya, no pas fer d'ambaixadors d'un estat pervers I aliè. Farem altres coses, naturalment. Acabarem d'adaptar les voreres, promocionarem l'activitat esportiva, adaptarem un espai per fer una pista d'atletisme I farem més coses encara. Mitjançant el grup de solidaritat al Parlament, presentarem una proposició de llei per tal que el 100% de la PATUM sigui pagada pel corresponent Departament de la Generalitat. Senyora Prada. Moltes gràcies. En sanitat, cada dia som més gent, d'aquí I de fora. Una solució seria habitacions col·lectives als hospitals, tot abans de suprimir places. Això ja s'havia fet fa 50 anys. Educació. Davant la tendència a massificar les aules, no s'entén això com el govern diu que les dones no tenim canalla, que és un país de baixa natalitat. Una cosa no es menja l'altra. Esport. En aquest tema tot el que es toca a Berga s'espalla. Fa molts anys que es parla d'una pista d'atletisme. Quants ens falten per fer-la? Festes. Berga té moltes festes I crec que són vitals pel poble de Berga I els bergadans. Però donada l'actuació o situació d'algunes, havia que ser autofinanciades per ells mateixos, per començar les festes de barri. Senyor Hernández Vinagre. Bé, nosaltres en el nostre programa recollim una proposta que és una ciutat amb pobresa zero, que desenvolupem una sèrie de mesures, que això podeu consultar al nostre blog, ja heu rebut per ahir propaganda I ho podeu consultar. Després nosaltres el que exigim és que es posi en marxa l'ampliació de l'hospital. Pensem que hi ha una infraestructura feta I que les retallades que ens estan dictant des de la Generalitat no s'han d'aplicar el que és l'ensenyament I el que és la sanitat. Nosaltres pensem que hem d'augmentar el nombre de pisos tutelats, que ens sembla que està contemplat amb la pobresa zero. És un dels mitjans que la gent, diguem-ne, d'edat poden viure amb una certa dignitat. També parlem, diguem-ne, de la implantació del programari lliure, que també pensem que és una forma d'estalviar I de fomentar la participació a les noves tecnologies. També pensem que el memorial democràtic ha sigut maltractat a la nostra ciutat, en el sentit que ja cal potenciar aquesta eina tan potent que hi teníem. Un minut. Acabi la frase, si vol. No, simplement això. No, ja està. Molt bé, senyor López Noguera. Nosaltres des del Partit Popular el que creiem que la millor política social és la de crear feina. Llavors en aquesta línia treballarem. També el que creiem incomprensible és les retallades practicades per l'actual govern de la Generalitat, retallades en sanitat I retallades en educació. El que no entenem és que, com no s'ha fet veure des de l'Ajuntament de Berga, que al fi I al cap són del mateix partit, que aquí a Berga especialment doncs, patim aquesta situació. Recordem que més de, un 20% de la població té més de 65 anys, llavors les retallades de sanitat doncs, ens afecten molt directament. Actualment aquí a Berga tenim 75 places de centre de dia, a les mateixes places que hi havia l'any 2001, tenim 156 places de residència fixa, igual que l'any 2001, I creiem que això s'ha d'augmentar perquè la població de més de 65 anys o gent que no es pot valdre per si mateixa augmenta. Llavors, en aquesta línia també volem augmentar I treballar. I també ampliar tot el que seria els treballadors familiars que creiem que fan una bona, molt bona funció social. Senyora Grandia. Nosaltres creiem una ciutat participativa I al servei de la ciutat de les persones I per tant doncs, nosaltres escoltarem I serem la seva veu doncs, per estar allà lents.
En educació nosaltres creiem que podem doncs, reclamar que hi hagi més estudis de grau mitjà, fins i tot de grau superior, i posarem les bases i treballarem per aconseguir doncs, estudis universitaris aquí a la ciutat. A nivell de cultura també potenciarem la biblioteca perquè fa molts anys que no s'està treballant amb ella i per tant nosaltres estarem potenciant la biblioteca, obrirem els horaris i treballem en aquest sentit també potenciant l'escola de música i fent l'auditori com hem dit abans. A nivell de sanitat nosaltres reclamem i treballarem per tots els serveis que s'estan fent fins ara, no perdre'n cap. Nosaltres creiem que si perdem qualsevol servei és un dret que hem adquirit nosaltres i per tant se'ns retallen drets. I nosaltres treballem en aquest sentit perquè tots els drets adquirits que hem tingut fins ara no se'ns en acabi. I després, també parlant doncs, de participació i tot això, recuperem el centre cívic, serà el lloc on hi haurà totes les entitats i a més a partir d'ara també es tindran en compte tant els joves com a la gent gran. Senyora Guijarro. Bé, nosaltres creiem que amb la situació de crisi que hi ha cal garantir que a ningú li falta més essencial i això vol dir que malgrat la crisi no ens podem permetre el luxe de retallar en polítiques socials. Ja hem parlat fa una estona del dret a l'habitatge i si parlem del dret del treball aquest comença amb una bona formació i creiem que aquest és un dels reptes de Berga, la formació professional. Per tant, creiem que cal reclamar al Departament d'Educació tant la continuïtat com la inclusió de nous cicles formatius de grau mitjà i superior que estiguin relacionats amb les necessitats de la comarca. Entenem que potenciar la formació professional comportaria que joves bergadans poguessin estudiar aquí sense haver-se de desplaçar i per altra banda enfortiria sense cap mena de dubte el teixit econòmic. Per altra banda, creiem que cal treballar amb la línia de que les ajudes públiques no siguin unes subvencions gratuïtes, sinó donar l'oportunitat que aquestes ajudes es puguin retornar a la comunitat. Per això proposem la creació d'una borsa de tasques i serveis voluntaris adreçats a les persones que reben els ajuts. Molt bé, senyora Sánchez. Qüestions com l'educació i la salut pública són fonamentals i no es poden retallar. Una mostra la tenim a Berga amb l'ampliació de l'hospital que encara no s'ha posat en funcionament. Cal exigir que es posi en marxa immediatament. Igualment amb l'educació, cal que ubiquem l'ACES, l'Escola Oficial d'Idiomes i l'Escola d'Adults en un edifici definitiu adequat, sense més retards. L'Ajuntament ha de fer la part de la feina que li toca i cedir un solar al departament. També amb l'educació infantil de 0 a 3 anys cal que adequem l'oferta a la demanda existent per garantir el compliment del conveni signat amb la Generalitat. També evitar que se'ns penalitzi a tots per no haver complert el compromís de crear noves places. En matèria de cultura, volem reconèixer la tasca de les entitats que tiren endavant moltes activitats amb poca col·laboració per part de l'Ajuntament. Creiem que hem d'estar al costat de les persones actives i creatives i que cal disposar d'espais públics per a nous usos culturals i associatius. Senyor Joan Drau. Bé, de fet, pel que fa a polítiques socials, en aquesta anterior legislatura s'ha fet molta feina i un dels objectius sempre ha estat estar al costat de la gent que pateixen més dificultats. Per tant, una de les apostes pot ser també el suport a la gent gran, que en aquests moments doncs, també hi ha. Per això nosaltres fem una aposta i podem fer una aposta de la ciutat amiga de la gent gran, en la qual doncs, cal dir sí, una ciutat que hi viu a la gent gran, sí, però allà on viu a la gent gran també hi treballen els joves, per tant, són llocs de treball. També continuar treballant amb el suport a les famílies, amb polítiques d'igualtat, amb el suport als joves, amb millores de servei, amb l'ampliació de l'hospital, pel que tinc entès, aquest any entrarà en pressupostos l'ampliació de l'hospital, per tant, la posada en servei és imminent. També cal parlar, doncs, en el cas de sanitat, doncs, de la creació d'un consorci sanitari berguedà, perquè la gent del territori, del món de la sanitat, pugui defensar els seus interessos. Pel que fa a esport, millores d'equipaments, que en aquests moments doncs, s'ha de continuar fent. Facilitar la pràctica de l'esport en espais oberts, com ara, per exemple, aquesta pista que vostès tenen. Pel que fa a cultura, doncs, com no, la sala del casino, recuperar-la com a sala polivalent. Gràcies a la construcció de la nova escola de música podem recuperar el centre cívic per oferir-lo a les entitats i com no continuar treballant doncs, per el que és una escola de música oficial pel conservatori. Pel que fa a educació només faltaria doncs, el nou equipament de l'institut i el CET i l'escola oficial d'idiomes i l'escola d'adults és una de les nostres prioritats. Molt bé, tenim 5 minuts més encara per debatre sobre aquesta qüestió, les polítiques socials i sobretot per fer rèpliques i contrarèpliques si alguna de les coses que han sentit de la resta de candidats creuen que mereix un matís, els convido a intervenir i a intervenir en qualsevol moment a partir d'ara.